així baixava el riu Congost aquest dimecres al matí el seu pas per Granollers. A la capital del Vallès Oriental, fins a primera hora de la tarda, s'hi havien acumulat 41 mil·límetres de pluja i el riu ha arribat a superar el llindar d'alerta. La situació s'ha repetit a punts com la Garriga, tal com es pot veure en aquest vídeo d'Agustí de Ferreter. Segons el meteoròleg Martí Oliveres, en alguns moments el cabal ha arribat als 100 metres cúbics per segon. Per tot plegat, la Generalitat ha recomanat evitar els accessos a la llera, punts baixos, guals i creuaments de riu. Precisament a les Franqueses el Congost seguia baixant amb intensitat i l'Ajuntament ha tallat el trànsit en guals com aquest. La intensitat de l'aigua en algunes zones ha fet acostar molts curiosos que han volgut retratar la baixada del riu. A Caldes de Montbui, Altenes i la Riera de Caldes també baixaven amb molta més intensitat. I aigua freda, la Riera de Bancó també superava els límits habituals i transportava molta més aigua. Tot i que no hi ha hagut problemes destacats, els conductors que circulaven aquest matí per la C-17 s'han endut un nou ensurt en un dels trams més perillosos de la via i més quan plou. A mig matí s'ha hagut de tallar el trànsit en un carril de la via en sentit Vic entre Tagamanent i Aigua Freda pel despreniment de terra. La imatge curiosa, però, ha tingut lloc al Montseny, on la pluja ha arribat en forma de neu.